Fornalutx se suma a la llista de pobles més bonics d'Espanya. Res més entrar en el municipi i trobam una primera aturada obligatòria. És aquí, a la Casa de la Vila, un edifici de pedra que compta amb una torre de defensa del segle XVII. És un dels pobles més visitats de Mallorca i a partir de l'any que ve formarà part dels més vells del país. Fornalutx pot presumir de tenir un encant excepcional, ja sigui per la seva arquitectura o pel seu patrimoni cultural. És un dels millors pobles, Casa Serra de Tramuntana. Tenim muntanya, tenim mar, tenim sol, tenim bon temps. Ho tenim tot. Està molt ben cuidat, les característiques... està tot de pedra, persianes, tot, tenim uns colors adequats que s'han de posar, i en fi, està molt net. No? I a part d'això, també ja tenim un premi de fama per 10 anys, un premi Alzina, o això dels pobles més envellits d'Espanya. Fornalutx és un privilegi estar aquí, viure aquí. Jo tens la sort de viure-hi. Per començar, et sec, no hi ha humitat, estem revoltat de tarongers, que és el més guapo que hi ha, i oliveres, i les cases de conservar, procuram fer les cases de preda, així com feien un temps. Està ben conservat i jo crec que s'ho mereix. Un altre dels atractius és poder caminar a través dels seus carrers tan característics, carrers empedrats, estrets i amb pronunciada pendent. Un lloc ideal per observar i admirar la bellesa i la seva arquitectura tradicional. Jo crec que el que més que hi fa és l'estructura del poble. Venga, els edificis antics, els carrers empedrats, els carrerons de tota la vida, els sostestes de les madones i tot el que... És un encant, jo crec que tot hi fa, tot hi suma. Conservar les fatxades típiques de pedra, que per algo és... És una cosa tradicional. L'església és un altre dels llocs emblemàtics de Fornalutx, un edifici originari del segle XIII d'estil gòtic que s'ha sotmès a diverses reformes fins a arribar a l'estat actual més propi del barroc. És net, té el carrer amb moltes escales, té sigles i guapos, ajuntament també, i jo què sé, suposo que com que venen molts estrangers i molta gent també de la península, pues, suposo que els deu agradar. També influeix el fet que estigui a prop de la mar i de la muntanya. Tot plegat el converteixen en un paratge ideal per passar-hi uns dies de descans i desconnexió. És molt guapo, és preciós, i també a l'estiu ve molt de turistes. I és un poble que als turistes agrada moltíssim. Jo estic fent feina aquí de camarera i veig seguit que hi ha moltíssima gent que valora molt aquest poble, també per la tranquil·litat també que hi ha. Pues los característicos, la forma del pueblo, está en una montaña situado, es un poco, no es plano, es las fachadas, las casas que tiene tan muy mallorquinas, pero tiene mucho encanto. Y también la gente del pueblo, que es una gente que creo que también tiene bastante atractivo de cara al turismo. Because of all the small... Hi ha molt de carrerons amb poca gent que conviden a passejar i queden alguns restaurants oberts. A més, està molt ben comunicat amb altres pobles. Un poble amb encant que respira pau i tranquil·litat.